A partir d'aquest estiu, alguns d'aquests pisos del carrer de Jaume I de Constantí rebran nous inquilins. Seran famílies de rendes baixes i joves que hi podran accedir a preus assequibles gràcies als 19 habitatges de lloguer social de la Generalitat. Seran els primers pisos que s'adjudicaran entre els 400 que l'administració catalana ha comprat a la Sareb i que estaven buits. A Valls, per exemple, també hi haurà dues promocions. Pel que fa al municipi del Tarragonès, la compra ha suposat una inversió d'1,2 milions d'euros i a partir de l'abril es preveu obrir la convocatòria. L'ampliació del nombre d'habitatges de lloguer social a través de la compra d'habitatges ja existents doncs ens permet anar més ràpid i ens permet poder doncs, donar resposta de forma més ràpida i amb menys temps. Per garantir drets a la ciutadania, per garantir l'accés a l'habitatge, per construir el que hauria de ser un dret fonamental. El lloguer oscil·larà entre els 360 i els 420 euros. Aquesta forquilla de preus permetrà l'accés a l'habitatge a famílies que difícilment poden fer front als peus d'un mercat immobiliari cada vegada més disparat. Serà una eina que, en comptes de tenir aquests pisos en propietat de la Sareb, que estaven pràcticament totalment abandonats, perquè, si podeu veure, estaven tapiats, perquè es van tapiar els mateixos veïns, no el propietari de l'habitatge, doncs crec que ara adquirint-los la Generalitat dona un plus de seguretat, dona un plus també per a ciutadans i ciutadanes del nostre municipi. Igualment, l'Ajuntament de Constantí demana a la Generalitat que es facin més accions d'habitatge al municipi. La consellera, que no ha desaprofitat l'ocasió, ha lamentat que sense el pressupost del 2024 quedaran al tinter moltes inversions. Els qui també han sortit al pas han estat diversos veïns d'aquests blocs de pisos, preocupats per si aquestes promocions de lloguer social alteraran en un futur la convivència.